L'edifici del Sucre de Vic ha estat reconegut com a emplaçament històric de la química en territori de parla catalana, atorgat per la Societat Catalana de la Química. L'edifici és un emplaçament rellevant a la comarca d'Osona tant pel seu valor històric com arquitectònic i està catalogat dintre dels 100 elements del patrimoni industrial de Catalunya. Des de fa un parell d'anys hem posat en marxa aquest reconeixement dels emplaçaments històrics de això, emplaçaments històrics que estiguin lligats a la química, a la ciència, però especialment amb la química en concret. I llavors ho vam començar l'any passat. L'any passat el premi va estar atorgat a l'Antoni Martí Franquès i a l'hospital que és el seu laboratori Altafulla, i aquest any el reconeixement ha vingut aquí, estem molt contents d'estar aquí a Vic avui, a l'edifici del Sucre, donada la seva importància, que després el professor Santi Ponce ja ens explicarà i ens ubicarà quina és realment la seva importància i que el comitè d'experts que va estar decidint els premis va poder valorar en el seu moment. Aquest reconeixement permet aprofundir en l'activitat que es va portar a terme a l'edifici en els seus orígens i motiu pel qual es va construir: la fabricació de sucre a partir de la bleda rava, o també anomenada remolatxa. Per aquí i per allà, de tots els pobles del nostre país, de Catalunya, de la nostra terra, doncs troba gent amb empenta, amb iniciativa, amb idees, i aquesta és una mostra, no?, que a finals del segle XIX doncs hi hagués un col·lectiu que decidís, bé, comencem, en aquest cas una iniciativa industrial d'alta volada, com podia ser treure el sucre de la remolatxa i ser pioners a Catalunya amb això, i després la indústria té el seu desenvolupament per uns ets i uts i diguem-ne, i el que ens queda és aquest magnífic edifici al cap dels anys, que tal com ho he vist, però representa això, aquest esperit, aquesta qüestió que tenim, som pioners, després ens venen determinats poders de l'Estat a agafar-nos-ho, a comprar-nos-ho, a limitar-nos-ho, el que sigui. És evident que això és una limitació d'una nació sense Estat com som nosaltres, que si el tinguéssim, potser aquestes idees pioneres podrien tenir una cristal·lització ja amb empreses molt consolidades de tot tipus, amb capital al darrere, amb ajuts que no tenim pel fet de la circumstància que vivim. Des de la Regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vic es destacava l'orgull i l'honor per haver aconseguit aquesta distinció. Bé, com a regidora de Turisme de l'Ajuntament de Vic, m'agradaria expressar la satisfacció que la ciutat rebi aquest reconeixement perquè posa en valor el nostre patrimoni històric, que és la base del turisme cultural, un turisme en el qual la ciutat de Vic destaca de manera important i això ens enorgulleix. L'edifici del Sucre ja havia estat reconegut en el passat com a element de patrimoni industrial del nostre país, però mancava, sens dubte, aprofundir en l'activitat que s'hi va portar a terme en els seus orígens i motiu pel qual es va construir: la fabricació de sucre a partir de la bleda rava o la remolatxa, com en vulgueu dir. Una activitat cabdal en l'àmbit de la química, essent la primera fàbrica de sucre de Catalunya que utilitzava la remolatxa com a matèria primera. L'acte va completar-se amb una conferència per part del doctor i professor de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, Santi Ponce, on va detallar el valor cabdal dels orígens d'aquest edifici per al país, essent la primera fàbrica de sucre de Catalunya que utilitzava la remolatxa com a matèria primera.